PSC, Terrassa en Comú, Esquerra Més i la CUP han aprovat en aquest primer ple de l'any una proposta de resolució presentada conjuntament que vol dissenyar una campanya comunicativa per explicar el compromís polític de l'Ajuntament per assolir la gestió directa del servei de l'aigua. La moció contempla dos punts que s'han votat per separat. El primer expressa l'autonomia i sobirania del ple per prendre decisions democràtiques sobre la forma de prestació de qualsevol servei públic. Aquí, els set partits polítics amb representació a l'Ajuntament han votat a favor. Les discrepàncies han arribat en el segon punt, el que parla de dissenyar una campanya comunicativa per informar la ciutadania de la finalització de la concessió, els arguments i les dades que justifiquen assolir la gestió directa, els casos de municipis que també han apostat per aquest model i explicar les accions que l'empresa concessionària ha intentat per condicionar, entorpir i judicialitzar el procés. En aquest punt, PP i Ciutadans han votat en contra. És a dir, amb aquesta campanya vostès explicaran el que volen i únicament allò dolent que vostès consideren que ha fet mina pública. I ja està. I no explicaran res més. Això és informació pública, imparcial i de qualitat? Amb això s'ha de destinar els calés públics d'aquest Ajuntament? Explicar únicament una via? Escolti'm, expliquin-les totes i el Partit podrà estarà d'acord. Hacer esta campaña de información. Lo primero que queremos denunciar es que se está instrumentalizando la institución en favor de una idea política. Ustedes, a título individual o los partidos de manera individual, pueden defender lo que quieran. Pero el Ayuntamiento, evidentemente, una campaña informativa tan sesgada, una campaña informativa que no contempla todas las variantes y las implicaciones de, de lo que tiene la finalización del proceso del agua, realmente es una campaña partidista y no institucional. Convergència s'ha estingut en aquest punt perquè abans d'optar per un model o un altre vol conèixer els resultats de la Comissió Tècnico-Política dels informes d'eficàcia i eficiència i l'impacte que la decisió tindrà sobre els treballadors. El mes de juliol la senyora Sirvenya es va avançar per dir i si aquests informes diguessin que és sostenible des de la perspectiva econòmica, vostès estarien en cor o es veurien en cor de votar a favor d'un sistema de gestió directa? I li vaig contestar més de jo que sí. I reitero aquí que sí, però el que sí que pensem des del PDeCAT és que estem començant la casa per la teulada. Les quatre formacions que han presentat la moció han defensat que l'Ajuntament té dret a explicar la seva versió de la mateixa manera que Mina defensa la seva gestió en cada rebut de l'aigua i en altres suports propagandístics. Defensem la gestió directa perquè creiem que és l'opció més sostenible en termes financers, perquè és l'opció més eficient en termes econòmics, perquè entenem que és l'única que garanteix un control popular de la gestió de l'aigua, perquè millora les condicions laborals de les treballadores, perquè, a més a més, garanteix la sostenibilitat ecològica i, per tant, tenim el dret com a Ajuntament de fer una campanya que prediqui aquests valors, que són els que defensem políticament, només faltaria vostè no passeja per Terrassa, no veu els autobusos, no obre el diari, no veu els editorials i no veu l'absoluta ofensiva mediàtica d'una part. I el deure dels representants de les terrassenques i els terrassencs és defensar els interessos dels terrassencs i, per tant, explicar-los l'altra versió dels fets. Quina és? Doncs que s'ha acabat una concessió de 75 anys d'un servei públic, que és el més normal del món. De concessions s'acaben cada dia i que aquest Ajuntament és l'únic és l'únic habilitat per prendre una decisió sobre la gestió de l'aigua. Veiem que hi ha factors que ens poden pressuposar o ens poden imaginar que la gestió directa pot ser la que pot defensar millor els interessos generals de la ciutadania de Terrassa, perquè una gestió directa no requereix que hi hagi uns beneficis que s'emparen a unes batxagues privades, perquè una gestió directa permet que l'Ajuntament decideixi quins són els mecanismes de transparència i participació sobre aquests espais, i la gestió indirecta no ho pot fer. I creiem que cal que la ciutadania també ho sàpiga i efectivament, i no només rebi la informació que arriba a través de la factura de Mina. I és bastant senzill, i jo diria que bastant serè d'entendre. És una voluntat política d'una majoria del ple. Per tant, escolti'm, això és la democràcia, a vegades es té la majoria i a vegades no es té. En aquest cas, vostè no la té. Pregunta quan es començarà la campanya. La campanya començarà de seguida que es pugui. I de seguida que es pugui per poder contrarrestar, com també s'ha dit, aquesta campanya que ja fa temps que ha iniciat Mina per defensar els seus propis interessos, amb els beneficis del propi servei, com deia la senyora Sirvent. Fins i tot el mateix Jordi Ballar ha contestat una interpel·lació directa del portaveu de Ciutadans. González ha comptabilitzat tots els tuits de l'alcalde i en especials als que s'han referit a l'aigua. I això d'alguna manera posa de manifest que vostè està obsessionat, està obsessionat amb mi i està obsessionat amb atacar-me no ha parlat en cap moment de l'aigua, quin és el seu model, parli en positiu, construeixi, no estigui tan obsessionat amb el PSC ni estigui tan obsessionat amb mi. Escolti, perquè vostè al final està fent exactament el mateix que estan fent els poders econòmics de la ciutat, està fent exactament el que estan fent les multinacionals de l'aigua, que és atacar, que és insultar, que és mentir, que és difamar, exactament el mateix. I per això la necessitat de fer aquesta campanya i d'explicar als ciutadans amb tota transparència quines són els mètodes de tota aquesta gent. Per aquesta gent, a part de tot el que s'ha explicat, que envien informació a les cases, que expliquen el seu model molt clarament, també estan dient molt clarament que estan disposats a fer el que sigui per aconseguir el seu objectiu. Això m'ho han dit a mi. I tot això s'ha d'explicar. I la ciutadania ha de saber què està passant en aquest moment. I per això farem aquesta campanya democràticament amb 20 de 27 regidors. El disseny i l'execució de la campanya s'ha aprovat i té una partida al pressupost municipal de 150.000 euros. L'Ajuntament instarà els propietaris d'habitatges buits que els hi cedeixin per destinar-los a habitatge social. És una proposta de resolució presentada pel PSC al ple de gener i que ha estat aprovada per unanimitat. Segons el text, si en el termini d'un mes no ho fan i tampoc no acrediten un contracte que certifiqui que el pis està sent habitat, l'Ajuntament iniciarà el procés d'expropiació forçosa que estableix la llei de protecció del dret a l'habitatge aprovada pel Parlament de Catalunya. Per aquest any, el consistori preveu incorporar 200 pisos buits al parc d'habitatge social. I és que a la ciutat, gairebé 900 famílies han sol·licitat un lloguer assequible a serveis socials, mentre hi ha constància de 1.057 habitatges buits, dels quals 665 estan ja en condicions d'habitabilitat immediata. El consens de la proposta de resolució, però, no ha estalviat el debat. La deixa que tenen aquests propietaris ens ha portat a problemes de cohesió social i planificació de la ciutat. El poder disposar quan ells no donen el consentiment d'aquesta eina ens donarà l'oportunitat de posar ordre i que sigui aquest Ajuntament i la resta d'Ajuntaments de Catalunya els que decideixin quines persones són les necessitades segons els reglaments i què han d'anar a aquestes vivendes. Creiem que és una problemàtica de molta profunditat i de molta, i de molta complexitat creiem que el que realment ens hauria de preocupar a tots plegats és que més enllà de poder generar determinats titulars més o menys interessants, més o menys impactants, és com aconseguim garantir que aquests instruments els podem aplicar realment i sobretot com podem garantir que assolim els objectius i els efectes que d'alguna manera perseguim. No entenc per què presenten aquesta proposta de resolució. La votarem a favor, a favor, eh? evidentment, només faltaria per responsabilitat i perquè, evidentment, hi creiem i en el Parlament, evidentment, vam votar a favor. Però vostès governen. Vostès governen. Hi ha una llei que està aprovada, vostès l'han d'aplicar. Recordem que si ho porten al ple no tenen majoria al govern. I si no s'hagués aprovat, no aplicarien la llei, l'aplicarien igualment, no? ho farien igualment és una mica contradictori. Tenint en compte el parc d'habitatges buits que hi ha a la ciutat de Terrassa i el dèficit de lloguer social que estem patint, una mesura enèrgica com aquesta d'expropiació d'ús temporal d'habitatges és absolutament necessària no només per, per una motivació exclusivament social, que per si mateixa ja es justifica, sinó també pel perjudici que suposa pel conjunt de la ciutat i de la convivència urbana el fet de tenir habitatges buits que de vegades poden ser objectes d'ocupacions especulatives i cíviques. Aquest dret mai, mai quedarà garantit mentre sigui possible fer negoci amb un dret fonamental. El que s'està permetent és fer negoci amb l'habitatge, que és un dret fonamental, i per tant hi ha uns quants, uns pocs, que s'estan enriquint amb en un dret fonamental i mentre això segueixi succeint mai revertirem la situació actual. És una llei que per fi deixa a banda la qüestió de la confrontació competencial entre administracions i que no s'utilitza per fer política política demagògica. És una llei útil. La llei 4 barra 2016 és una llei que utilitza les eines de què disposa la Generalitat i aquest, i aquest Ajuntament i els Ajuntaments de Catalunya per poder o per intentar millorar la vida dels ciutadans de Catalunya i, en aquest cas, de Terrassa. El programa d'increment d'habitatge social costarà un milió d'euros que assumiran a parts iguals Ajuntament i Generalitat. L'acord contempla també que es continuïn multant els grans tenidors en pisos buits durant més de dos anys i dona suport al conveni de corresponsabilitat de les companyies subministradores d'energia assignat pel govern, les diputacions i entitats municipalistes. El ple ha donat suport gairebé unànime a la proposta de resolució de Terrassa en Comú per informar i acompanyar jurídicament els afectats per les clàusules sol. Només el PP ha votat en contra o s'ha abstingut en alguns punts perquè hi ha vist posicionaments ideològics. La proposta arriba un mes després que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea sentenciés que els bancs hauran de tornar, i amb caràcter retroactiu, els diners que han cobrat de més. Segurament tots els processos d'execució hipotecària i desnonaments que hi ha hagut a aquest país gràcies a una llei que el Partit Popular s'ha negat sistemàticament a modificar la llei hipotecària, podrien considerar-se nuls o il·legals. Creiem que hem estat testimonis de tots aquests darrers anys de pràctiques que podríem qualificar com abusives per part de les entitats financeres cap a totes aquelles persones usuàries de diferents serveis bancaris i en concret dels serveis hipotecaris. Malgrat que efectes pràctics hi ha hagut consens en la proposta, el debat s'ha centrat en el reial decret aprovat divendres pel govern espanyol amb la col·laboració del PSOE i Ciutadans. El PSC, però, l'ha qualificat d'abusiu i fins i tot ha expressat el desig que el Tribunal Constitucional el tombi. Una proposta que busca pal·liar els desequilibris, retornar a la part més feble d'aquesta relació una part dels diners que han pagat per amb clàusules imposades. No només parlem de clàusules abusives, desproporcionades, sinó que són clàusules imposades en les que els clients de les entitats financeres, sobretot els particulars, no van tenir oportunitat de negociar-les. Era això o res? si realment és cert, com ha dit el ministre de Justícia, que ha d'haver-hi una llau a tot l'Estat de més d'un milió de reclamacions per l'abusivitat d'aquestes clàusules, és evident que en Terrassa n'hi haurà moltes. I si n'han d'haver-hi moltes, hem d'estar amatents a l'abast d'aquest servei i donar un servei, evidentment, doncs, justament necessari perquè la gent pugui tirar-ho endavant amb totes les garanties. Les mesures que es proposen amb aquesta proposta de resolució conformen una proposta de mínims tenint en compte l'abast del perjudici generat per les pràctiques abusives que de forma generalitzada han acompanyat els préstecs hipotecaris a l'estat espanyol. Ens trobem una vegada més amb una impunitat absoluta davant d'una estafa, i torno a repetir la paraula, estafa generalitzada i avalada per les pròpies administracions públiques. Qualsevol persona que cregui que està afectada és tan fàcil com demanar assessorament a un professional del dret i si no té els recursos li donarà al Col·legi d'Advocats mitjançant un advocat d'ofici que a més a més té un torn especial en dret hipotecari perquè es pugui informar i pugui accionar quantes, quantes demandes o reclamacions consideri oportuna. Fruit de l'acord, l'ajuntament oferirà sessions informatives i serveis gratuïts de consulta als afectats i demanarà al Col·legi d'Advocats que en etapes avançades del procés judicial els garanteixi un bon assessorament. També el Servei Municipal de Consum demanarà als directors d'entitats financeres que informin els afectats del seu dret a reclamar la devolució que els pertoca. La sessió plenària també ha aprovat per unanimitat i després de ser transaccionada amb l'equip de govern la moció presentada pel Partit Popular per continuar donant suport a la Fundació Avant. L'acord també estableix un termini de sis mesos per estudiar millores logístiques perquè aquesta entitat pugui portar a terme la seva tasca de manera estable i fixa. Menys sort ha tingut Ciutadans amb la seva proposta. La formació no ha aconseguit que els e-esports, les competicions professionals de videojocs, es considerin una modalitat olímpica de segon nivell i rebin promoció i difusió de l'Ajuntament. La resta de les formacions amb representació al consistori no consideren aquesta opció un esport amb els seus valors i beneficis, només ciutadans i PP hi han votat a favor. Terrassa en Comú s'ha tingut i Esquerra, CUP, PSC i PDeCAT en contra. La CUP tampoc ha aconseguit tirar endavant la seva moció que pretenia que l'Ajuntament no participés en actes, jornades o programes organitzats per entitats bancàries rescatades amb diners públics ni que rebessin aportacions econòmiques ni directes ni indirectes d'aquestes entitats. El debat ha servit, però, perquè l'equip de govern faciliti a l'oposició un llibre estat d'aquestes subvencions dels bancs i també de les empreses privades.